Bona gent, com estem? Espero que bé. En aquest moment aquí està diluviant. Anem a seguir amb aquesta sèrie de capítols de Classroom i començarem un vídeo on explicarem com enviar les tasques al professor. Comencem! Aquí tinc una classe de Classroom on tindrem una sèrie d'exemples de tasques. A aquesta classe de quart he creat 3 tasques. Ens en anem als treballs de classe i aquí tenim 3 tasques. Aquestes 3 tasques ara veurem com hem de fer per poder-les enviar al vostre professor. Per exemple, anem a veure la fitxa número 7, el que posa exercicis, fitxa 7. Si la selecciono, anem a començar a veure aquesta fitxa. Hi ha un petit descriptiu que ens diu feu tots els exercicis de la fitxa 7 i entregueu la fitxa. I una data d'entrega, el dimecres a les 12 de la nit. Hi ha el fitxer PDF amb les activitats. Si jo obro aquesta fitxa i tenim un pèncil, doncs només hem d'anar a l'opció del llapis, ho seleccionem i escrivim. No resoldré aquests exercicis, però imagineu que hagués de resoldre això i això. D'acord? Un cop ja ho he resolt, ja ho he escrit, fem guardar. Quan fem el guardar, se'ns crea un fitxer que es diu editado amb el nom del fitxer. Per veure aquest fitxer editado, si tanquem la fitxa, i anem aquí al teu treball, fixeu-vos, ens ha generat aquest fitxer que es diu editado fitxa C, probabilitat d'un esdeveniment. Si el volgués modificar, perquè me n'hem de guardar que haig de posar alguna altra cosa, i tornem a donar el llapis i tornem a escriure. D'acord? Fem guardar. El donem per fet i ara només toca ja enviar-lo al professor. Per enviar-lo, tan senzill com donar-li el botó d'entregar. I ja està. L'opció d'anul·lar l'entrega és per si us heu equivocat amb alguna cosa i voleu tornar a entregar. Feu anul·lar entrega, modifiqueu el fitxer i torneu a entregar. Fixeu-vos-hi. Aquí ara ens apareix amb un color gris més lleuger que els altres grisos. Aquí hem tingut la mala sort que tot està en gris. D'acord? Però què vol dir aquest color gris? Vol dir que el professor encara no s'ho ha mirat, no ens ha fet el retorn. Anem a contestar un altre, anem a fer quin és el teorema de Pitàgores. Ens ha fet una pregunta al professor i vol que li escrivim quin és el teorema de Pitàgores. Doncs nosaltres aquí posaríem l'hipotenusa al quadrat, aniríem escrivint la nostra resposta. Quan tinguéssim la resposta feta, faríem entregar i enviar. I ja li hem enviat la nostra resposta. Un cop l'hem enviada, si us hi fixeu, ha tornat a quedar amb un color gris claret. Anem a fer contestar el formulari i aquí, al contestar el formulari, només hem de... Fixeu-vos, ens diu contesta el formulari i afegeix una foto a la llibreta del procediment seguit. Anem a veure quin és aquest formulari. Ens diu que obrim amb el Safari, l'obrim i una pregunta senzilla. Quina és la solució de la següent equació de primer grau 2x més 2 igual a 10? Vosaltres ara, com ens han demanat que li entreguem una foto del procediment, faríeu tot el procediment a paper. Un cop tinguéssiu el resultat, crec que és x igual a 4. X igual a 4. Un cop estigui fet, podeu dir-li que us enviï una còpia de la vostra resposta. Feu enviar i aquí ja s'ha enviat. D'acord? Un cop contestat el formulari, com ja l'hem contestat, el Classroom interpretarà que ja l'hem entregat. Per tant, què hem de fer? Podem fer una anul·lar entrega, anul·lem l'entrega i ara afegim un fitxer adjunt. En aquest cas, com ho tenim fet a la llibreta, vull fer una foto, doncs què farem? Utilitzar la càmera. Utilitzem la càmera, fem una foto, utilitzar foto i ara ens la pujarà com un fitxer adjunt. Ja tenim el fitxer adjunt. Un cop el tenim fet, fem entregar.
i entreguem. Ara ja ho tornem a tenir fet, ja heu vist, si volgués tornar a entregar una altra cosa, fem anul·lar entrega. El que hem entregat ja està entregat, per tant no passa res perquè feu anul·lar entrega. Anem a veure l'altre cas, però abans, el formulari aquest, el professor us pot enviar una còpia dels resultats dels formularis perquè veieu on heu fallat i on no heu fallat. Però això seria un altre capítol. Ja està, ja hem fet els 3. Ara, si us hi fixeu, estan tots amb gris claret. Això vol dir que ara només hem d'esperar que el professor ens enviï les correccions. I esperem que no trigui massa. Doncs ho deixem aquí. Això és tot. Espero que us hagi agradat, que us pugui fer servei i ens veiem en propers capítols.